Pedro fa fotos en les obres del seu carrer. Els manobres substitueixen les voravies centenàries fetes amb lloses per unes llambordes actuals. Podria haver conservat almenys els carrers que donen l'Ajuntament un poc el patrimoni. Diu que al manco li han donat les pedres i les té a fora vila. És un dels veïnats no gaire satisfets amb la renovació de les voreres. Están quitando toros estos antiguos, muy chulos, que están muy bonitos y están desplazándolos con unos, para mí, en mi gusto, muy feos. Encara que n'hi ha que troben que ara, amb el paviment més llis, hi fa més bon passar. Seran més còmodes, podran sortir la fresca i podrem anar per damunt les ceres, cosa que antes no podíem fer. Jo m'han dit que m'ho llevaran la cera, per un bé, claro, perquè ja no els abeven, que me'l llevaran l'asfalt. Però aquestes pedres grosses que queden, m'han dit que els me puc quedar i els puc estotjar. Jo ho considero bé, la bellesa, però jo ho fa beníssim. Arca, però, troba que la identitat cultural d'un poble, en aquest cas les voravies històriques de Campos, s'ha de preservar i, de fet, així ho han expressat a Patrimoni del Consell. Igual que aquesta veïnada que demana que li respectin la vorera. Mirant les nostres pedres. Quedant de la misma data d'aquest edifici. L'Ajuntament diu que la majoria de voreres de Campos no estan protegides. Estan llevant barreres arquitectòniques. Qualsevol persona amb una minusvalia, una persona major, una persona que dugui un cotxe d'un infant, ha de poder passar per les... A més, explica la batllessa, en cas de travelades, són els vianants els que reclamen a l'Ajuntament.